Jo ni ho vaig intentar. Colombia, Què ha passat? Pues res, que ens han retrasat un poquet de res el vol de Madrid a Bogotà. Després hem arribat bé de temps, però immigració estava que pegava un pet i s'han tirat una hora i mitja i hem perdut el vol. També és que anàvem a l'escala un poquet xusta, tot n'hi ha que dir-ho. Així que res, noche en l'aeroport de Bogotà i a les 5:40 tenim el vol a Bucaramanga demà. I així, vindrem a replegar-nos a les 6 del matí. Ja està, passes que coses que passen.